Hola, bon dia. Hola, bon dia, digui'm. Miri, sóc Anna Maria. Jo, per les característiques que han donat, tinc una filla així, o sigui, vaig estar a Sant Joan de Déu quan tenia 4 anys, ara en té 30, i vam sortir sense diagnòstic, i bueno, continuem igual. Però està igual com el que vostès diuen. Li traslladarem a la doctora Pineda i al telèfon de l'associació. D'acord, moltíssimes gràcies, Anna Maria. Un dilluns que no l'escoltava mai, així, una doctora, aviam de què parlen? Ai, no, són nenes que es posen les mans a la boca, és una malaltia que surt a l'any més o menys de vida, entre els 8 mesos, l'any, 15 mesos. Vaig dir, bueno, és el que amb ella li ha passat, no? Dic, doncs vaig a trucar. Des que li van diagnosticar que tenia alguna anomalia, fins a aquest dia de la trucada i després la visita amb la doctora Pineda, és com una espècie de travessia del desert, que no saps on vas. I aquell dia sembla que finalment havíem arribat al port, no? Que sabíem per almenys el que tenia la nostra filla. En el moment que vam conèixer l'Anna Maria i que els seus pares van dir és el que n'ha explicat per la ràdio, això és el que té la meva filla, necessitem una confirmació molecular i vam detectar la mutació a l'Anna Maria i vam dir sí, és una nena ret. Quan et donen un diagnòstic així, estàs molt desemparat. El primer que fas és anar a internet i veure tot allò que et passarà i és tremendo. Però sentir que estàs en una comunitat de gent que està passant per lo mateix que tu o ha passat per lo que tu estàs passant en aquest moment ajuda a veure que te'n pots en sortir. L'associació té això, acull a tot a qui ve a preguntar, a saber, a sentir que no està sol. Al conèixer l'associació ens ha donat de dir ai, no estem sols. Hi ha més pares, hi ha més nenes, et coneixes amb els pares, parles amb els uns, amb els altres, fan coses que podem assistir tots tres. El tracte amb les famílies va ser l'estímul que necessitava per veure que allò que estava fent tenia sentit. Jo m'he compromès amb aquestes famílies i penso que és important. A mi m'ha fet ser com soc haver-les conegut, haver pogut passar del laboratori a la consulta i de la consulta a la costellada i de la costellada amb les famílies a la fira. Estem orgullosos de les nostres filles, que és el millor que ens ha passat a la vida. Dic que potser molta gent ens dirà que estem bojos, però a nosaltres ens ha donat moltes alegries. A nosaltres, la nostra filla ens ha ensenyat molt, sense parlar, sense dir res, ens ha ensenyat a estimar. Crec que s'ha guanyat potser amb tipus d'escola de portar les nenes a algun lloc. La recerca es fa el que es pot, amb els mitjans que es pot, però malauradament el moll de l'os de l'enfermetat continua molt lluny. Jo amb això soc bastant escèptic. Hi ha molt bona voluntat, però tampoc hi ha mitjans. D'aquí 20 anys m'encantaria poder pensar que aquestes pacients poden estar tractades de tal manera que la malaltia no evolucioni. La puguem detectar de manera el més precoçment possible i de tal manera que no hi hagi una regressió. I penso que a nivell diagnòstic es pot fer, és possible, tècnicament és possible, i penso que és possible que puguem tenir moltes millores farmacològiques que ens permetin revertir tot això que en aquestes famílies no ho tenen.